Les festes de Sant Joan, que se celebren el cap de setmana a Ciutadella, fan avançar avui l'encesa de festers a la ciutat de Ponent. Ara mateix ja hauria d'estar tot a punt. Carles Marquès, bon vespre. Quants festers cremaran? Bon vespre. Com deies, tot està gairebé a punt. A nit cremaran 8 festers a Ciutadella, però hi haurà 7 festes de carrer. Festers com el que cremarà aquí, a la seu de l'Associació de la Unió d'Antics Alumnes Salesians de Ciutadella, on hi haurà bulla i música. La música la posarà aquesta nit aquí el grup Seixaranga de Ponent. Però no penseu que hi mancarà tampoc menjar per a tothom, perquè s'està preparant paella per gairebé tothom. 60 quilos d'arròs s'estan preparant aquí a la seu de la Unió d'Antics Alumnes Salesians. Val a dir que el nombre de festers enguany és un poc menor que el que hi havia anys enrere, especialment d'ençà l'entrada en vigor de l'ordenança municipal del 2012, que va fixar una fiança de 300 euros per organitzar el festers. En tot hi haurà bulla i alegria. D'aquí només uns minuts sortirà de la plaça del mercat també el grup de cantaires del Frufrus per passejar els seus cants i les seves cançons per les places i carrers de Ciutadella, i també la batucada de l'associació L'Esclat de Ciutadella. Saps que tenim arrels de Ciutadella? És un dia polit avui. Hombre, ja anem preparant per així, començar a animar ja. Ja. Demà fer un poc més de festa, també. Ei, és que estem animats, jo crec que estem animats. Seure i veure com voten. Sant Joan és got, eh? I Ciutadella, com allò que hi ha dins del món. Carles, però molts dels que gaudiran avui en aquesta festa són joves mallorquins. I dic molts perquè crec, Carles, que d'ell m'està parlant de milers. Així és, tant l'aeroport de Menorca com el port de Ciutadella viuen avui el dia punta quan a l'arribada de visitants per viure les festes de Sant Joan de Ciutadella. Us direm que només se n'esperen aquest cap de setmana 15.000 per via aèria i 25.000 per via marítima. La majoria, com deies, Helena, arribaran des de Mallorca. Baleària i Transmediterrània han posat serveis especials. Si us donarem només una dada. Enguany s'espera que vinguin un 40% més de visitants des d'Alcúdia que l'any passat. El port d'Alcúdia ja bullia des de primera hora del matí. Els vaixells de Baleària i Transmediterrània no han aturat en tot el dia de transportar santjoaners mallorquins cap a Ciutadella. Molts són repetidors i ja saben que és important reservar l'allotjament amb temps. Som un grup de 10 i hem anat en 2 departaments diferents. Tenim un hotel aquí a Ciutadella. Ja fa més de 5 mesos que tenim reserva, si no ja no agafes. Fa 15 o 20 anys que venim, més o manco, i estem a la mateixa casa. D'altres, però, sempre joves, s'estimen més embarcar-se a l'aventura i improvisar el llit. Saben que fred no en passaran. Varen començar a cercar molt tard, i entonces, com que tot pujava molt de preu, van decidir venir en cotxe i arreglar-me, així que em podia. I m'ha comentat la meva companyera, hem de partir, anem, fora miraments, i fora de pillar hotel ni res, i revenim aquí un poc. A lo loco. Tot i que Sant Joan és una festa coneguda arreu del món, sempre hi ha algú que les viu per primera vegada. Ens han explicat sobretot lo dels cavalls. Ens han dit lo de les fogueres també, que està molt xulo, però gaire poca cosa més. Hem vingut a l'experiència. Des d'avui fins dia 25 hi ha previstos 9 vaixells diaris en Mallorca i Barcelona, 8 des del port de Ciutadella i un des del port de Maó. Per via aèria estan programades 22 connexions. No queda cap plaça per entrar ni per sortir de Menorca fins dia 26.